Avui al Vallès Educa celebrarem a Canovelles amb els alumnes de l'Institut Domus d'Olivet la Setmana de la Ciència i coneixerem en profunditat el seu projecte educatiu Viu la Ciència. Acompanyarem els alumnes de quart de l'Escola La Ginesta fins a Sant Feliu de Codines per visitar el cim de les Àligues i aprendre molt sobre les aus rapinyaires. Acabarem el programa d'avui visitant l'escola Pere Viver de Terrassa per saber què significa ser una escola amb agrupament escolar d'alumnat sord i veure com treballen els alumnes. Comencem! Del passat 13 al 22 de novembre es va celebrar a tot Catalunya la 20a Setmana de la Ciència. Iniciem el programa d'avui apropant-nos a l'Institut Domus d'Olivet de Canovelles per veure un matí ple d'activitats científiques. Per començar aquest matí tan especial, els professors han preparat una gincama científica plena d'experiments pel rodal del poble. Nosaltres el que estem celebrant aquesta setmana, conjuntament també amb tota la comunitat autònoma de Catalunya, és la Setmana de la Ciència. Aleshores, el que tracta o la finalitat, l'objectiu de la Setmana de la Ciència és el fet d'acostar o divulgar la ciència al major grup de gent possible. Principalment als centres educatius amb els alumnes. L'activitat d'avui és la gincama de la ciència i treballen diferent primer, segon i tercer d'ESO que quart d'ESO. Es tracta de que tots els alumnes del centre facin una gincama que dura fins a les 12:30 més o menys. I ells tenen un mapa en el que han de buscar un seguit de proves. Val? Llavors, a cada punt en el que tenen una prova, ells han de ser capaços de treballar cooperativament per aconseguir l'objectiu marcat. I quan aconsegueixen trobar 7 proves que hi ha per tot el territori del voltant del centre, tenen la possibilitat de tornar al centre, se'ls comprova que tot sigui correcte i poden fer el següent experiment. Sí, que la prova número 8 era arribar a l'institut i a través de totes aquestes respostes tenien era com un experiment que havien de resoldre i si prèviament ho havien fet bé, ho podríem fer. Si no havien fet les proves o tingut les proves, no podíem fer aquest experiment. Aquest és el dia més, diguem-ne, és el dia més diferent perquè és una gincama diferent. Tenim 120-150 alumnes escampats per les rodalies i amb ells els hi atreu bastant. I la gincana va sortir a partir d'un curs de formació del centre. Vam estar-hi treballant i vam creure que una manera de jugar amb la part lúdica, perquè és una activitat que els agrada molt, és l'activitat especial d'aquesta setmana, i els hi permet això, fer grups entre ells, treballar entre ells, sortir del centre, que és una cosa que els agrada molt. Vale, mireu, nois, teniu una garrafa de 5 litres i una de 3. Vale, i aquí tenim un bidó que està ple d'aigua. Hem d'aconseguir, mitjançant moviments, una garrafa a l'altra, perquè no tenim més recipients, que en aquesta garrafa finalment hi capiguen 4 litres. És una activitat molt productiva a nivell de cohesió de grup, perquè evidentment és una activitat que pels nens els agrada moltíssim, sortir de l'institut. Val? Molts d'ells són de Canovelles, evidentment, però molts d'ells la part aquesta d'aquí de l'entorn se la coneixen. Per tant, el fet de sortir fora sol, sense un professor que els estigui a sobre, els ajuda moltíssim. És un matí, que diu, més lliure per ells, a la qual han de gestionar el temps, sí? I és un treball de grup que a través d'un altre van agafant les proves per poder tindre aquest objectiu comú, que és l'experiment. Els de quart d'ESO, que només tenen 4 proves, també les fan, però tornen al centre abans, preparen un experiment amb les proves que han aconseguit. Preparen l'experiment, el graven i després s'esperen a que arribin els de primer, segon i tercer. Quan arriben, els hi expliquen. Els de primer, segon i tercer passen a veure tots aquests experiments, després fan el seu i mentre s'esperen, mentre hi ha un impàs, juguen a jocs matemàtics o enigmes. Un cop finalitzada la gincama científica, els alumnes de l'Institut Domus d'Olivet de Canovelles tornen al centre educatiu per continuar amb els experiments que els hi han proposat. El projecte educatiu del centre és el Viu la Ciència, que té com a objectiu aproximar la ciència al seu alumnat. Per tant, aquesta setmana és molt important a l'Institut. El nostre projecte educatiu de centre es diu Viu la Ciència.
I per tant, la Setmana de la Ciència és la nostra setmana en la que donem més rellevància. I per tant, fem aquestes tres activitats. Des de que ells entren a primer, el que es pretén és que la ciència no sigui una cosa que apareix als llibres i que un dia puntual vas a fer un experiment i ja està. Llavors, el que s'intenta és que ells s'involucrin i que a partir de preguntes o de plantejaments previs, ells siguin capaços, de mitjançant els coneixements que ja han adquirit, buscar les solucions a aquests problemes i fa que la ciència sigui més dinàmica. Un dels objectius del nostre centre és fer que els alumnes segueixin tenint curiositat per esdeveniments científics, no tinguin por a preguntar el per què de les coses, allò que mai pugui passar que no, jo sóc de lletres, no. Hem d'estar a prop, hem de saber preguntar, hem d'estimular una mica l'interès. Des de primera mà, ells experimentin la ciència, no? Queda molt bonic veure la ciència, no? I tindre un article i llegir i comentar-ho. Però si tu el vius, tu proves les coses, saps d'on te ve cada cosa, saps d'on prové i com pots fer perquè aquest experiment surti, doni el seu fruit, doncs això és viure, no? És palpar les coses. De fet, penso que és el maco, no? Dels alumnes, saber d'on ve i què puc fer amb això. L'aigua i l'oli no es barregen, tenen també diferents densitats, però l'alcohol i l'aigua, tot i tenir diferents densitats, si es poses en contacte, es barregen. El Viu la Ciència, que impulsa l'equip docent de l'Institut Domus d'Olivet, organitza els aprenentatges en projectes. La ciència és l'eix central del treball que han de realitzar els alumnes, convertint-la en una matèria integradora dels aprenentatges. D'aquesta manera, també s'aconsegueix que els alumnes perdin la por cap a una branca de l'ensenyament que sovint es considera dura i poc atractiva, però que cada dia és més present a les nostres vides. El que intentem és això, que a través de les optatives i del fet de treballar a vegades en projectes, permet que ells siguin els protagonistes d'aquesta ciència i són ells. Llavors, fer un experiment que el feu entre 10 amics quan arribeu un dia després de fer una volta és molt diferent que tancar-se i dir a veure què he de fer. A més, la ciència és integradora. Un científic ha de ser una persona creativa. Un científic ha de ser una persona que pugui escriure correctament perquè ha de transmetre la informació. Ha de tenir una mentalitat estructurada com els matemàtics. Ha d'utilitzar la tecnologia com els tecnòlegs. De manera que la ciència era integradora. Tenim l'avantatge que el fet de ser un centre nou, la majoria del professorat que ha entrat en el centre ja coneixia el projecte i és gent que els agrada. I a més és un professorat força jove, amb moltes ganes de fer coses. I el projecte Viu la Ciència senzillament és gràcies a que hi ha aquesta dinàmica. Jo considero que fer-ho d'aquesta manera, intentar, diguéssim, treure-li aquesta etiqueta de dura, aquesta mena d'assignatures. I està molt bé divulgar-les d'aquesta manera. A més, el món de la ciència està molt present avui dia. El de la ciència i el de la tecnologia. La jornada ha estat molt especial per als alumnes del Domus d'Olivet de Canovelles, gaudint de molts experiments. Una gran manera de celebrar la Setmana de la Ciència. Fins aviat! Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu! I Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. A I Sabadell volem sumar. Inclou-te. Sabadell, a I Sabadell. El segon reportatge d'avui el volem fer amb els alumnes de quart de l'escola La Ginesta de Matadepera. Però avui no entrarem a classe, sinó que els acompanyarem a fer una sortida. Concretament, anirem fins a Sant Feliu de Codines per visitar el cim de les Àligues.
Aprofitem l'estona per esmorzar, per saber on som exactament i per què l'escola ha volgut visitar-la amb els seus alumnes. Simdàligues està en el Vallès Oriental, al costat d'un poble que es diu Sant Feliu de Codines, i és un centre d'educació ambiental especialitzat en aus rapinyaires. Només tenim aus rapinyaires. Llavors, estem molt dedicats a l'educació ambiental. Els dies de cada dia sempre tenim escoles i el cap de setmana moltes vegades tenim públic en general. Moltes vegades els mateixos nens que han vingut amb l'escola porten els pares o els avis. I tal. Som al Cim d'Àligues i aquest és un centre on tenim aus rapinyaires i ens dediquem sobretot a la divulgació per donar a conèixer aquests ocells, per tal que la gent els respecti i coneixent la importància que tenen a la naturalesa. Hem vingut al cim de les Àligues perquè estem treballant el projecte de les aus. No? I llavors és un treball bastant interdisciplinar, vull dir, tot i que la sortida es fa a partir de l'àrea de medi, però realment és un tema que tractem des de les diferents disciplines. La primera activitat que realitzen els alumnes de l'escola La Ginesta és visitar les aus rapinyaires. Durant aquesta estona poden observar de prop les aus i veure les principals característiques d'aquests animals, com són la forma dels seus becs, els seus ulls, que ens ajuden a distingir si són diurnes o nocturnes, i també aprendre quin és el seu hàbitat. Aquí en tenim dos que són diurnes, d'acord? Tota aquesta zona són de rapinyaires diurnes. Com sabrem que són diurnes? Doncs molt fàcil. Primer de tot és que prefereixen sortir de dia. I l'altra cosa és per com tenen el cos i la cara. Pels alumnes de quart, aquesta sortida és el punt de partida del projecte d'ocells que desenvoluparan els propers mesos a l'assignatura de medi, sent una activitat molt útil per despertar l'interès dels joves. La primera activitat que hem fet ha sigut una petita visita guiada on ens explicaven totes les aus de rapinya que tenen aquí. Ens han explicat els tipus que hi havia, que eren les caçadores nocturnes, les diurnes, les característiques físiques de les aus, i les han fet molt detingudament i els han deixat veure de molt a prop. Anem a visitar les gàbies, l'aviari, on tenim els ocells, els presentem, els ensenyem a diferents aus rapinyaires, nocturnes, diurnes, carronyeres, caçadores. Les rapinyaires en general, és un tipus d'animal, un tipus d'animal difícil de veure i molt poc conegut. I normalment, sempre, sobretot històricament, amb molt mala fama. Llavors, l'únic que pretenem nosaltres és donar molta informació sobre les rapinyaires, quin paper juguen a la natura, com les podem protegir, perquè hi ha tan poques. Ens surt, o sigui, és el principi del projecte, els nens saben que anem a treballar les aus i per tant ho agafem com a punt de partida. Llavors, a partir d'aquí, del que ells sabien, del que han après avui, doncs comencem a treballar. Si vols fer més un treball final, com d'englobar o de consolidar continguts, al final és adequat. Però la fem així al principi perquè a partir d'aquí els desperten moltes preguntes i llavors els anem traient els continguts o de vegades n'hem de fer alguns que no teníem previstos però que ja ens va bé treballar perquè la qüestió és aprendre coses noves. Després de la visita a les aus, els nens i nenes fan un passeig pel bosc que hi ha al cim de les Àligues. Amb aquesta segona activitat, els monitors tenen una excel·lent oportunitat per explicar als infants quin és l'hàbitat de les aus. Quines pistes ens pot deixar? El camarús. Dos plomes? Plomes, sí. Passat per lius. El soroll que feia el camarús, quin era? A més, durant la passejada, els alumnes experimenten amb les plomes caigudes al terra i treballen l'observació de l'entorn natural. Fem un itinerari forestal pel bosc per conèixer el lloc on viuen algunes de les aus rapinyaires, amb qui es relacionen, quines plantes i animals són els més importants dels boscos mediterranis. Després ens han fet un petit circuit per aquí, per la muntanya, per l'entorn, perquè veiéssim l'hàbitat on podem trobar algunes de les aus que tenen aquí, no una exposició, però sí a les gàbies guardades. I després hem pogut veure també algunes pistes que ens deixen aquests animals en el seu hàbitat. S'explica una mica la ubicació, l'orientació, què tipus de rapinyaires i altres aus podem veure, què tipus de vegetació, quins vincles tenen unes aus amb un tipus de terreny concret. No és el mateix estar a la muntanya que estar en aigua molls o estar en alta muntanya. Llavors, una mica diferenciar
diferenciar on estem, què és el que podem veure, el més freqüent, el més fàcil, el més normal. De les aus i precisament de les rapinyaires no en tenen massa informació. Coneixen més les aus de l'entorn i llavors doncs, per això hem agafat aquesta sortida. Han fet un recorregut pel bosc que també ha sigut molt interessant perquè han pogut veure doncs, també la ubicació de certes aus ja més autòctones d'aquí del país. Però, sens dubte, l'activitat que més impacta als joves és l'exhibició de vol que realitzen al migdia. Durant una hora, els nens i nenes poden observar les aus en llibertat i gaudir dels espectaculars vols que ofereixen. Les rapinyaires, desgraciadament, han patit molt la pressió humana i la seva presència a Catalunya, tot i que ha millorat els darrers anys, continua sent crítica. Amb aquesta sortida, els alumnes també aprenen a com s'han de comportar quan vegin aquestes aus a la natura, a tractar-les amb respecte i a protegir-les. D'aquesta manera s'assenten unes bases educatives de conservació natural molt importants si es vol preservar l'existència d'aquestes aus a Catalunya. Home, jo crec que l'activitat estrella d'aquí al Cim d'Àligues és la sessió de vol, perquè és un moment molt especial on pots veure volar les aus rapinyaires de prop, que és una cosa que normalment costa de veure la naturalesa, ja que són difícils de veure, i és una cosa que els impressiona molt. Tenir aquests ocells, sobretot els ocells grossos o els ocells més ràpids que els hi passen a prop, doncs els impressiona i crec que és un moment molt especial pels nens i nenes. Aquesta activitat per mi és la més espectacular, perquè ja busquen una mica l'espectacle, és un espectacle que els hi fan, i també ens serveix per comprovar coses que ens han explicat, que si veieu que si fan soroll o no fan soroll, aquesta què us sembla que és? I també, segur que quan arribem a l'escola i aquests propers dies, podran anar relacionant continguts que ensenyem amb coses que han vist i que recorden d'aquest espectacle. Aquí a Catalunya moltes rapinyaires estan en perill, no n'hi ha gaires, altres estan millor, i llavors jo crec que és una bona manera de venir aquí al Cim d'Àligues per tal de que els nens apreciïn aquests ocells i intentin doncs, respectar-ho i no caçar-los. No? Aquí a Catalunya està prohibit agafar o caçar aus rapinyaires de la naturalesa per la seva importància ecològica. Des de fa potser els últims 10-15 anys hem millorat bastant. Hem millorat. Inclús s'han fet reintroduccions d'espècies que abans estaven extingides, com el cas del voltor negre. No? Però hi ha algunes que les costa tirar endavant, perquè són aus que en seguida s'espanten, són molt, molt sensibles, i llavors amb la pressió humana... Intentem fer veure als nens i nenes que el millor lloc per una aus rapinyaire és ser lliure a la natura, que és on té tot el que necessita, i que dins d'una casa no serà tan feliç com lliurement. Acabem el programa d'avui apropant-nos a Terrassa. Concretament, passem el matí a l'escola Pere Viver per conèixer més sobre les escoles amb agrupament d'alumnat sord. Els alumnes treballen conjuntament amb prop de 10 companys que pateixen sordesa severa, la majoria d'ells amb implant coclear. Amb l'agrupament es facilita als nens i nenes sords la possibilitat de tenir una escolaritat com la resta, amb l'objectiu d'aconseguir que durant les classes imperi una normalitat absolut. Una escola ordinària on diversos alumnes s'agrupen, alumnes amb un dèficit auditiu important. De tal manera que s'ofereix una escolaritat ordinària a uns alumnes que tenen unes necessitats educatives especials i permanents i greus. En aquesta escola hi ha nens de diferents edats que són sords però tots són amb implant coclear, i el que fan és que es relacionen entre ells, però també es relacionen amb nens amb la capacitat auditiva normal. La nostra idea és que sigui la normalitat, que els alumnes dins de l'aula tinguin les mateixes possibilitats que la resta d'alumnes i que puguin intervenir de forma autònoma dins de la vida de classe i dins de la vida de l'escola. La idea és que
l'alumne doncs, pugui tenir un creixement en un entorn normal, que pugui assolir el currículum amb normalitat, que pugui tenir relacions socials el més normalitzades possibles, ell i bueno, tot el que l'envolta, no? La seva família. Els centres educatius amb agrupament ofereixen actuacions especials per tal d'aconseguir que l'alumnat amb problemes d'audició no es quedi endarrerit en els aprenentatges. La màxima dificultat és fer que la informació de nou vocabulari i de nous continguts arribi de forma correcta. És per això que dins de les classes amb alumnat sord, el departament destina un especialista d'audició i llenguatge i un logopeda, figures claus que ajuden a l'alumnat sord a seguir el ritme i ampliar el seu vocabulari. Hi ha un bon funcionament d'aquests agrupaments perquè venen recolzats per part del departament amb recursos. Tenim mestres d'audició i llenguatge que incideixen dintre de les aules i tenim logopedes que assessoren a tutors i que, a més, fan un treball específic per cada alumne. Per tant, sí que aquí la inclusió de l'alumne dintre d'una escola ordinària sí que es dona, perquè ve recolzada amb molts recursos. Ara farem una mica d'entrenament auditiu, ¿vale? Sí, després ens preparem el text, ¿vale? Perquè faràs l'exposició a la classe. Hem de pensar que les pròtesis auditives, tot i que donen un rendiment altíssim i que han millorat molt en els últims anys, no donen una audició normal. No podem comparar l'audició d'aquests nens amb la nostra audició natural. El logopeda ha de treballar les habilitats auditives. O sigui, els nens, quan tenen un implant coclear, necessiten aprendre a escoltar d'alguna manera. Nosaltres no aprenem a escoltar, escoltem de forma natural, però ells ho fan de forma artificial. Per tant, hem d'anar preparant el seu cervell per escoltar i arribar des de la detecció del so fins a una bona comprensió. La Maria s'ha enfadat amb la Marta. La Maria s'ha enfadat amb la Marta. Què li ha passat a la Maria? S'ha enfadat a la Marta. Per què? No ho sé. El problema que tenen els nens sords és que el vocabulari no el tenen com nosaltres, el no haver escoltat els primers anys de vida, tenen manca de vocabulari. Llavors, el que es fa quan se'ls introdueix és aquest vocabulari que després sortirà a la classe, sobretot si és específic, en medis, en català, que ja les tinguin per quan entra, siguin capaces d'entendre dins de la classe el que vol dir i puguin participar a l'aula. De tal manera que ens assegurem que quan s'expliquen els continguts a la classe, els alumnes ja en tenen un coneixement i així poden participar, ser més actius a la classe, sentir-se més segurs i entendre millor el que està explicant la tutora. Nosaltres fem de pont entre el que explica la mestra una situació ordinària d'ensenyament i aprenentatge i l'aprenentatge del nen sord, ja que sovint el discurs que utilitza la mestra en una situació d'ensenyament i aprenentatge ordinari és molt complex per l'alumne sord, ja sigui per la complexitat sintàctica de les oracions, per abús de subordinades o nexes, o inclús el mateix vocabulari. Els mestres també han de tenir cura en alguns aspectes per tal d'ajudar a que l'alumnat sord pugui seguir els aprenentatges sense modificar el ritme. Aquestes actuacions ajuden molt als nens i nenes sords, sense variar el treball dels seus companys i l'experiència que van adquirint els mestres els ajuda a millorar-les. No només poden accedir al significat per audició, també necessiten el suport de la lectura labial. Això implica doncs, que a la classe la mestra tutora ha de tenir en compte algunes coses, com per exemple estar sempre de cara quan parla, situar l'alumne en un lloc de la classe que pugui veure-la sempre quan parla ella i quan parlen els companys, a la classe hi ha d'haver un cert silenci, s'ha de respectar molt el torn de paraula quan es parla. Jo específicament distribueixo la classe de manera que els nens sords no li donin l'esquena a cap altre nen. Sí? Jo poso les aules i les taules de manera que veuen tots els alumnes de la classe. La meva posició sempre ha de ser visible. Jo no escric, ni quan estic escrivint a la pissarra no parlo mai perquè ells em senten, perquè porten l'implant, però a vegades no distingeixen el que estàs dient. L'experiència, la sensibilitat, el veure com es van resolent aquests problemes us fa que vagis millorant i que vagis incidint cada vegada millor. Un altre aspecte positiu que tenen les escoles amb agrupament és gaudir, educativament parlant, de la convivència entre tots els alumnes dins les aules. Amb la presència normalitzada dels nens i nenes amb sordesa, es pot fer una educació en diversitat i en valors.
A més, els nens i nenes ajuden els seus companys amb problemes d'audició en els treballs de grup, enriquint l'educació que se'ls ofereix a tots. Jo crec que els nens que viuen amb diversitat a l'aula s'enriqueixen d'aquesta diversitat. I el tenir un sord és una diversitat. Ells aprenen, jo mateixa, quan fem coses on parlen tots, a l'assemblea de classe i coses d'aquestes, a vegades hi ha un nen que parla fluixet i els altres nens li diuen parla més fort que no t'escolten, sí? O mira'ls a la cara. És a dir, ells estan aprenent a viure amb diversitat i jo penso que això és una riquesa per ells. Tothom es beneficia perquè, com molt bé has dit, es treballa d'una manera diferent, molt enriquidora, molt completa, molt global, i sempre se'n beneficien perquè una informació que tu dones per un alumne sord o inclús per un alumne amb dificultats d'aprenentatge, els altres també se'n beneficien perquè estàs enriquint el seu aprenentatge. I les relacions, clar que són profitoses per a tothom, pel nen sord i pels que no ho són. Sens dubte, tota la resta de companys s'aprofiten de tenir un alumne amb qualsevol dificultat a la classe. En el cas dels sords, han de prendre molta consciència, doncs, de respectar el torn de paraula, de respectar el silenci, d'adaptar el seu llenguatge a les capacitats del company, i per aquí doncs, aprenen, no?, a tenir en compte la diferència i, per tant, creixen com a persones. Ens acomiadem de l'Escola Pere Viver de Terrassa amb la idea que l'agrupament escolar d'alumnat sord és una bona eina per evitar que els nens i nenes amb problemes d'audició quedin en una situació de marginació escolar. En aquest últim reportatge, ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius, aquí, al Canal Terrassa Vallès.